Benvinguts un cop més a la nit dels savis. Hi ha una de rebaixes? Esteu a punt d'anar de rebaixes? Doncs avui en aquest programa en parlarem. En parlarem de les rebaixes, de quan seran, com es faran, de la nova llei i, sobretot, que estigueu ben assessorats, perquè quan aneu a comprar feu una bona tria i, sobretot, a bon preu. Com ho tenim tot preparat, doncs, comencem. Ja tenim aquí les rebaixes. Van arrencar oficialment el dissabte 7 de gener a Catalunya i serà l'última edició tradicional abans de la liberalització que contempla el projecte de nova llei de comerç catalana aprovat pel govern de la Generalitat. La nova normativa deixarà l'elecció del període de rebaixes en mans dels comerciants i les convertirà en una recomanació en comptes d'una imposició. L'any passat, les vendes del petit comerç català en aquest període van créixer al voltant del 3%, fins als 850 milions d'euros, amb una despesa mitjana per persona d'uns 90 euros. Doncs, com ho tenim tot a punt, el tema de les rebaixes, anem a presentar els convidats que ens acompanyen avui. Primer de tot, el Davide Escarabelli, que és director de l'òptica i audiologia Cotet, d'aquí Terrassa, i també és associat de Terrassa Centre. La Pilar Plaza, que és del cap de servei de consum, àrea de desenvolupament econòmic, indústria i ocupació de l'Ajuntament de Terrassa, i també de l'Ajuntament de Terrassa ens acompanya a l'Eduard Sebastián, que és cap de servei de comerç de la nostra ciutat. Avui ens acompanya un grup de dones i un home, perquè evidentment és un grup de dones i un home, que ens venen del barri de Can Boada. A la segona part ens explicaran si han anat de rebaixes, si aniran, tornaran, i quina roba i quines sabates s'han comprat. Primer de tot, Davide, tu com a comerciant que portes molt temps a la ciutat de Terrassa, quina valoració en fas d'aquests més o menys 15 dies que hem encetat aquestes rebaixes del 2017? S'ha començat amb una miqueta més d'alegria, més d'alegria que no passa els últims anys. Ara que ha començat el fred així de cop, llavors també això també es nota, sobretot en les botigues, es nota molt quan comença el fred, però la veritat és que aquest any esperem que el període sigui una miqueta més alegre que no passa els últims anys. Tu estàs al centre de Terrassa, un lloc molt peatonal, potser es veu passar molta gent, però d'entrar sembla que arrebifi una miqueta més alegria, dius? Sí, la veritat és que sí. La veritat és que es veu... Es veu. Bueno, tu és important que ho diguis que es veu bé perquè si tens una òptica i dius que ho veus malament, començaria malament. Anem a parlar del funcionament de les rebaixes perquè moltes vegades no sabem ben bé una sèrie de preguntes, una sèrie de qüestions que avui a la nit dels savis volem aclarir-ho. Per això ens acompanya la Pilar. Pilar, és obligatori fer-ne de rebaixes? No. L'únic és que si el comerç decideix fer rebaixes, sí que és veritat que s'han de complir uns requisits que marca la normativa. Però si un establiment no vol fer rebaixes, doncs no en fa. És opcional, no? És opcional. Quan podríem dir que fins ara, quan comencen i quan acaben les rebaixes? Les rebaixes sempre hi ha el període d'hivern, que va del mes de gener, després de Reis, fins al dia 1 de març, i després el d'estiu, que és el mes de juliol i d'agost, que ja al setembre, quan comença la temporada ja d'hivern. Són aquestes dues temporades que, tot i que la normativa ara no marca aquests períodes, sí que continua recomanant que si es fan rebaixes, que es facin amb el període d'hivern i amb el d'estiu. Clar, perquè aquests períodes són els més puntuals i els més importants, tant pel consumidor com el propi comerç que té aquest establiment. Jo a vegades he sentit, no sé si és veritat o no, primeres rebaixes i segones rebaixes, no? Això és veritat o és una llegenda, també? No, és cert. A vegades hem de pensar que les rebaixes es van inventar una mica perquè, sobretot en tema de roba i calçat, tu funciones per temporades. És a dir, els comerços de roba i de calçat ara ja estan comprant la roba. La de l'estiu probablement ja la tenen comprada i ara hauran de començar a comprar-la de l'hivern de l'any que ve. Llavors, si tu tens un lloc per emmagatzemar el que compres i, a més, la roba i el calçat avui en dia canvia molt de modes, de tendències, doncs es van inventar les rebaixes precisament perquè els comerços traguessin aquests estocs i poguessin començar la temporada nova amb la roba de temporada. Llavors, aquesta és una mica la filosofia. La filosofia. Dintre de la filosofia, ja ens queda clar que és opcional, però hi ha uns requeriments, hi ha unes normes, no? Primer de tot, cal indicar el preu ha rebaixat, no? Sí, a veure, la venda en rebaixes l'únic és que és el producte que ha estat a la venda amb anterioritat i que el comerç no l'ha pogut vendre en aquella temporada, el baixa de preu per no quedar-se i que se li quedi antiquat i que no el pugui vendre, no? Però s'ha de posar el preu anterior amb el preu rebaixat,
ha de ser un producte que ha hagut d'estar a la venda amb un mes d'anterioritat, no pot ser un producte comprat expressament amb tares o amb defectes per posar-los a la venda. Qualitat inferior no val. No, no, és tot com a una època normal de venda, l'únic que és que a preu rebaixat perquè es pugui vendre i pugui entrar el material nou. Clar, o sigui, aquest producte que ens estàs explicant ha d'haver estat exposat almenys un mes abans, no? Sí. No podem treure en estoc, anar a comprar en un magatzem roba que tenim i la traiem allà. No, perquè llavors també existeixen els outlets, clar, la venda d'estocs, que és precisament per això. Roba, calçat i productes de temporades anteriors que estan passats de moda, però que tenen la seva finalitat de que encara es poden fer servir, no? Però amb un preu rebaixat. El que no es pot confondre és la denominació. Clar. Les rebaixes són productes de temporada que es posen a venda a un preu inferior. Si són productes de temporades anteriors, amb tares o el que sigui, són altres coses. Són altres coses. El que no és una altra cosa és que sí, que podem pagar amb la targeta, perquè allà hi ha gent que diu, ostres, rebaixes, puc pagar amb metàl·lic, puc pagar amb tarja? Sempre, si tu a l'establiment on vas a comprar durant l'època normal de venda accepten la targeta de crèdit, a l'època de rebaixes també l'han d'acceptar. Clar. Una vegada tenim la compra, igual arribem a casa, o és un regal i veiem que, ostres, no ens acaba de convèncer, o per exemple, té alguna petita tara, el podem canviar amb rebaixes també? A veure, aquí és un tema important perquè important. Això hi ha molta gent que no ho acaba de tenir clar. Els productes, en principi, només estan obligats els comerços a canviar si té una tara o és un producte defectuós. Si no, l'establiment no té per què, segons diu la normativa. El que passa és que hi ha establiments que sí que anuncien que es poden fer canvis. O quan tu vas a comprar un regal i comentes, escolta'm, i si no li agrada, i si no li va bé? Doncs que vingui, ho canviem, i normalment, si te'l canvien, doncs no passa res, però si no hi ha la talla o no t'agrada, el que mai faran serà retornar-te els diners. Clar. Com a diferència comercial, el que faran serà fer-te un val perquè tu el puguis bescanviar per un altre producte. O sigui, que el poden bescanviar, segur, que diu la llei, és si està defectuós, si té alguna tara no funciona bé. Això. Sí. Vosaltres, Davide, us deu trobar en alguns casos d'aquests, no? Sí, sobretot quan es compra per regalar. Clar. Ulleres de sol, és un article que, per exemple, aquesta campanya de Nadal s'ha fet molt de regalar. Doncs clar, és molt difícil acertar la primera. La ullera te l'has d'emprovar, a veure com et queda. Hi ha molts aspectes, llavors, la majoria de les ulleres que regalen de sol, a no ser que sigui un model molt en particular, clar, que ja ho sabies, acaben canviant-se. Clar. En les botigues online, també, Pilar, doncs, també poden bescanviar aquests productes que estan en mal ús, no? Que estan avariats o que no tenen alguna tara. Sí, per llei s'han de canviar. I el que sí que és veritat és que en relació amb el comerç tradicional posen moltes més facilitats pels canvis, ja ho anuncien a les seves pàgines web, que tens un període per emprovar-t'ho, per veure si t'agrada, si et va bé, clar, i si no te'l canvien. Sí. El que és important és guardar aquests documents, aquesta factura, el tiquet per a l'hora de reclamar o bescanviar també, no? Sempre. Això ho hem de tindre. És el nostre mitjà de prova de que hem comprat aquell producte aquell dia per aquell preu i en aquell establiment. Si no tenim tiquet de compra o factura, ho tenim una mica complicat reclamar o per fer qualsevol canvi o el que sigui. Vale. Parlant de reclamar, com hem de reclamar? Com ho hem de fer? Ho podem reclamar? Home, i tant, si un pot reclamar, es pot queixar, pot denunciar, pot fer el que consideri adient, no? El que sí que s'ha de fer, perquè així ho diu el Codi de Consum, és que el que primer que hem de fer és parlar amb l'establiment, perquè a vegades ens ve gent allà a Consum, vull denunciar, vull fer, ha parlat d'ús amb l'establiment, perquè potser l'establiment estaria disposat a arreglar-li. No. La llei diu que primer s'ha de reclamar a l'establiment. Correcte. I en aquesta finalitat, tots els establiments comercials estan obligats a disposar de fulls de reclamació, queixa o denúncia, per facilitar que, si parlant no s'han posat d'acord i es vol formalitzar la reclamació, doncs que s'empleni el full de reclamació. T'has d'esperar. Clar, és un període. 30 dies, com a màxim, i si no, doncs llavors ja pots venir al servei de consum i nosaltres el que intentarem serà fer la gestió de mediació o d'arbitratge per solucionar el conflicte. Molt bé. Nosaltres el programa La Nit del Savi sempre és un programa obert a tota la ciutadania, però sempre amb més èmfasi amb la gent gran. Les persones grans són el col·lectiu especialment protegit del Codi de Consum de Catalunya. Quines recomanacions, Eduard, podíem tindre, els hi podíem dir, perquè això abarca molts àmbits, no tan sols la pròpia botiga, no? Sí. Bueno, no només als col·lectius de gent gran, sinó al públic en general. Però en aquest cas, haurien de ser, sobretot, molt curosos, molt prudents a l'hora de fer aquestes compres
i sobretot el que ha dit la Pilar. O sigui, hi ha unes normes, el període de rebaixes no és allò un tema doncs, que cadascú pugui fer allò que vulgui, no? Que vulgui sí. Sinó que està tot absolutament regulat pel que fa etiquetatge, pel que fa preus, pel que fa... Potser, el que ja l'ho he remarcat abans, potser la part que queda més diguem, desregularitzada seria el període de rebaixes. O sigui, aquest tema és un tema important perquè potser estem vivint ja un concepte absolutament caduco, ja, o sigui, el tema de les rebaixes. O sigui, les rebaixes tothom sabem que hi havia, doncs, com ha dit la Pilar, a l'hivern i a l'estiu, l'estiu coincideix al voltant de la Festa Major, en el cas d'aquí de Terrassa, i després de Reis a l'hivern. Clar, la llei estatal diu que les rebaixes s'han liberalitzat, cada establiment pot organitzar les rebaixes en funció de les seves necessitats i interessos. La llei catalana no deia això, però el projecte de llei, que està en fase de tramitació, doncs ja també parla de que el comerç doncs, hauria d'establir polítiques de descomptes absolutament en funció dels seus interessos. Interessos que és una forma de dir que les rebaixes doncs, queden pràcticament tot l'any. Clar. Aquí dintre d'aquest punt, d'aquesta llei, també és important el que estaven dient, el tema de la seguretat de la gent gran. També, sobretot, el tema perquè a vegades van a les pròpies cases, a la llar, i també una allau de trucades que et volen vendre moltes coses, no? Sí, bueno, precisament la nova llei catalana de comerç contempla la història aquesta que tots tenim, de que ens truquen a casa, és una venda absolutament agressiva. Regula això de que, amb l'aprovació d'aquesta llei, les vendes aquestes o les propostes d'ofertes, diguem, per telèfon ha d'estar prèviament acceptada pel hipotètic client. És a dir, si un no acepta aquesta trucada, aquesta forma de venda, doncs no té per què atendre aquestes... No ha d'haver una continuïtat. És una activitat que no s'hauria pogut fer. Pilar. No, a veure, aquest és un tema que al servei de consum en tenim moltes consultes i persones grans que venen, que s'han trobat amb un problema. Jo els vull dir que obrir la porta de casa teva és una decisió teva, que ningú t'ha d'obligar a que obris una porta, ningú t'ha d'obligar a que tu deixis passar a cap comerciant per molt que digui que ve d'una empresa d'electricitat, de gas o de matalassos, que quan nosaltres volem anar a comprar un producte, per això tenim els establiments comercials, i que hem de ser nosaltres mateixos els que ens protegim i no ens posem nosaltres mateixos en una situació d'indefensió. I les vendes a domicili doncs, són un col·lectiu que està molt de temps a casa, no és com la gent jove que estem treballant, i aquestes empreses que es dediquen a això doncs, saben que és un col·lectiu fàcil, que tenen la seva pensió, tot i que sigui petita, que es poden comprometre a comprar algun producte per la salut, un bon matalàs, perquè són persones que potser es miraran amb altra cosa, però amb la seva cura, no? I això s'ha de tenir en compte. Però és important vosaltres, a l'Oficina de Consum, doncs, que podeu adreçar aquestes persones. I quins són... I una cosa molt important, que potser hi ha gent que no la sap, i ara que ha sortit el tema. Com que som vendes fredes, com ha comentat el Sebastià, porta a porta i fredes, la llei ens dona un termini de 14 dies per poder desistir d'aquesta venda. Correcte. Per tant, no ens callem, no deixem de no dir-li al fill o a la filla per si ens reganya, o si ens diuen no. Si veiem que hem fet alguna cosa que en aquell moment l'hem fet per no dir que no a la persona aquella, anem al servei de consum, truquem, informem-nos, perquè tenim 15 dies per poder desistir de la venda i que se'ns retorni els diners i que s'emportin els productes. Clar, i això és molt important que la gent ho tingui en compte. Tenim uns drets i aquests drets s'han de veure. Quins són les queixes que sol fer en general la ciutadania i també la gent gran a l'hora d'aquests productes doncs que compren? Doncs mira, ara estem preparant les memòries ja de l'any 2016. Com ho tenim? I, bueno, gairebé com sempre. Sí. El tema de la telefonia. Telefonia sobretot, mòbil, internet... fins i tot fixa, tot tipus. Després tenim el tema de les elèctriques, el sector dels subministres, electricitat i gas. També tenim el tema de les entitats financeres, perquè hi ha temes que van sortint, com ara el tema de la clàusula terra i sol de les hipoteques, les formalitzacions, el tema de les assegurances... És a dir, que són temes que és com si tinguéssim un rànquing i cada any van repetint-se. Clar, clar. Però és que sembla que el consumidor hagi de fer un màster de tantes coses que hi ha. Hi ha moltes coses que desconeixem. Encara que vulguem estar al dia, cada vegada hi ha més coses. Per sort hi ha l'Oficina del Consumidor que ens pot adreçar i ens pot guiar una miqueta. Abans l'Eduard estava parlant del tema de la liberalització del comerç, dels establiments, tot això. Hem sortit al carrer a preguntar aviam què en pensa la gent, si ho veu bé o no ho veu tan bé.
Bueno, està bé, suposo que serà una bona idea, no? Si hi ha, és perquè hi ha molta gent que vol comprar i estarà bé. I si compro és per internet, perquè no m'agrada el tipus de rebaixes que fan. Si fossin bones rebaixes, sí que potser compraria més. Depende. Depende de l'economia i tot, sí. Home, tot l'any, pues això és estabilitzar els preus, dic jo, no ho sé. Però llavors hi ha una altra cosa, quan veig rebaixes un 50%, també haguéssim pogut fer-ho algo més barat quan estava a bon preu, però bueno, en fi, està bé, està bé. Home, crec que sí, eh? Jo per mi no. No. Per què? Què creus que...? No sé, per incitar massa al consum, jo crec. Para los comerciantes no sería bueno tanta rebaja. Para nosotros sí. Yo creo que sería bueno, porque pues todo el año necesitamos de cosas y a veces no podemos comprarlas, entonces es importante que haya disponibilidad de todos los productos para todo tipo de gente, los que pueden pagar precios altos como los que pueden pagar precios de rebajas. Yo tengo que comprar para rebajas, la roba no me la puedo comprar, no está rebajada, yo no puedo pagarla. Davide, tu que tens un comerç de fa anys, quina valoració en fas d'aquesta liberalització de les rebaixes? Jo, sincerament, la trobo una mica, entre cometes, falsa. Vull dir, un període de rebaixes és el que explicava abans la Pilar, no? Es va generar per això, per poder renovar la col·lecció, per poder oferir després al teu client producte nou de noves col·leccions. Si això ho fas tot l'any no té gaire sentit, tampoc. Clar. No és... Al final falseges una miqueta la sensació del preu real del producte o del preu rebaixat. No saps realment fins a quin punt és la rebaixa. Clar. Jo com a consumidor, almenys ho veuria així. Clar. Bueno, el que es podria fer igual és potser promocions, no? Igual alguna promoció concreta. Promocions sempre n'hem fet, això és una altra cosa. O productes, tenir una banda de productes d'outlet, doncs com deia, no? Productes que ja no estan en servei i tal, doncs tens una secció d'outlet. Nosaltres tenim botigues, per exemple, que són només outlets. Allà va parar producte doncs, que ja no està fora temporada, descatalogat i tot això. Eduard? De fet, o sigui, quan es parla de rebaixes, o sigui, el que ens ve a la ment de seguida és el preu. O sigui, és una oportunitat de comprar més barat. Més barat, sí. Llavors, si la rebaixa la considerem una situació conjuntural, per què es dona l'origen que ha dit la Pilar i el David, no? Molt bé, però si la rebaixa és una situació de normalitat on es produeix gairebé en qualsevol moment de l'any, algú ha de pagar, o sigui, tot aquest marge que es deixa de guanyar, doncs, o bé el paga el propi comerciant, que té uns guanys inferiors, és a dir, uns marges inferiors, o el paga l'assalariat o l'empleat que produeix el vent, o el paga la qualitat del producte. Clar, o sigui, llavors, allò de dir, bueno, comprem més barat, ojo, perquè comprem més barat, però algú paga aquesta diferència. Ha de repercutir d'alguna manera, això. Exactament. De fet, si em permets, o sigui, es donen els últims anys amb una gran competitivitat en tema de l'oferta, de que pots mirar qualsevol estadística que diu han augmentat les vendes. Sí. Dius, molt bé. I els marges? Clar. Els marges s'han reduït. O sigui, un augment de les vendes no implica una situació de millora benefici pel propi comerciant o per la pròpia indústria en la producció. No? Vull dir que, a vegades, una compra més responsable, de més qualitat, és una compra que porta més beneficis per tothom. Pel que compra, pel que ven, pel productor... Per la societat en si, no? La societat en general, però abans un senyor deia, bueno, que potser així també les rebaixes, però potser, i si es baixa una mica més el preu i les rebaixes no són tan grans, igual potser no cal arribar a aquest punt de rebaixes, tantes rebaixes, però potser ajustar-se una mica més al preu. Perquè llavors jo pregunto, quan arriben aquestes rebaixes del 70%, segueixen guanyant, no? Suposo. Sí, perquè està prohibit per llei vendre a pèrdua. És a dir, que alguna cosa hi guanyen, no? El que passa és que tota aquesta situació s'està donant perquè la realitat sempre va per davant de les normatives i de les lleis, no? Sí. I llavors el comerç s'està trobant en què doncs, les grans superfícies o el que sigui els hi fan la competència en comptes de posar la paraula rebaixes, posant ofertes, posant promocions, posant... I una mica el que es vol fer és això, no? Que cada comerç decideixi quina és la relació que vol tenir amb la persona consumidora, quins són els marges de guany que vol tenir. Si vol adelantar les promocions abans del Nadal, doncs poder fer-ho perquè així haurà aconseguit vendre més i podrà comprar més per la temporada que ve. Vull dir, una mica
tenim el tema del comerç electrònic, que venen a preus super rebaixats tot l'any, i una mica s'està donant aquesta situació, que és que la llei s'està adaptant una mica a la realitat que tots una mica estan demanant. Clar. Ara estava pensant en els centres comercials, que cada vegada tenim més centres comercials, i a vegades el petit comerç, el que és més de proximitat, doncs va una mica a relleu del que fa el gran, no? Sobretot perquè a vegades aquests centres comercials doncs, també fan els seus propis descomptes i tot això, i el petit comerç, com ho viu? Com ho pateix? No sé si ho veu bé o no. Vosaltres des de l'Ajuntament, com ho palpeu a la ciutat de Terrassa, el petit comerç, quan veu aquests booms de tant consumisme, Eduard? Bueno, el petit comerç ho veu amb preocupació evident, de que tot i que, haig de dir que la imatge aquesta de l'aparició de molts més centres comercials és molt relativa, molts d'aquests establiments grans el que han fet ha estat canviar de posició, és a dir, per exemple, diu un nou Mercadona a la sortida de Terrassa en direcció a Viladecavalls, bueno, el és canviar. El que estava allò. Un nou establiment al Parc Vallès, bueno, és el que abans hi havia al Glòries Catalans. El reubiquen una miqueta. Sí que és cert que en els últims 10 anys, si teníem al voltant, fa 10 anys havia a Terrassa en superfície, de gran superfície comercial, al voltant de 120-130.000 metres quadrats. Ara estem al voltant de 160.000 metres quadrats, és a dir, n'hi ha 25-30.000 metres quadrats, dels quals 20.000 ja són l'Esclat i el Bonpreu. Vale. És a dir, el número de metres quadrats tampoc és que sigui un creixement de la percepció és d'allò. Ara, davant d'això és que fa el petit comerç de proximitat. Bueno, tenim eixos comercials. Eixos comercials vol dir que són concentracions de petit comerç de proximitat que han de jugar també les seves eines, les seves oportunitats. Correcte. Quines són? Doncs la proximitat amb el client, el bon servei, l'atenció personalitzada, etc. Això tu ho saps, nosaltres això. És el que fem. Vull dir, d'aquí està la força de l'associació d'aquesta del comerç del centre, és aglutinar tota una sèrie de comerços que són d'una zona molt concreta de Terrassa i entre tots, la unió fa la força, doncs entre tots protegir-nos una miqueta de tots aquests atacs, diguem, externs, si vols dir-lo així, no? Però el que es defensa amb el comerç aquest és precisament això, l'atenció al client, la confiança que et dona, saps qui t'entra per la porta... Vull dir, és un tracte diferent. Sí. Després, a la segona part, en parlarem d'això perquè és important associar-se per anar units, perquè el que ofereix el petit comerç, aquesta proximitat, aquest tracte més pròxim, no pot oferir una gran superfície. A la segona part parlem de moltes més coses i després de la segona part anirem al públic a veure què han comprat aquestes rebaixes i més o menys quant s'han gastat. Fem una petita pausa i tornem a estar. Després d'aquesta petita pausa, tornem a estar amb tots vosaltres aquí a la nit dels savis. Avui estem parlant de rebaixes, de quins drets tenim, de si són oportunitats o no, i anem de cara al públic. Avui ens venen unes senyores i un senyor de Can Boada, d'aquí a Terrassa. Primer, la Maria Teresa. Maria Teresa, ha anat a rebaixes? Algun dia he passat a veure si trobava alguna cosa que m'agradés, però... Però no. No. Es va gastar els calés abans, no? Sí. A les festes de Nadal. Sí, a les festes de Nadal. Què va comprar per les festes de Nadal? El menjar? Bueno, no sé si es pot dir aquí, sí, perquè hi ha crios que ho veuen i... Bueno, vostè va comprar pels Reis. Vale. I clar, es va gastar tots els diners. Sí. Perfecte. Anem a passar amb aquella senyora, perquè sembla el príncep que buscava les sabates, em sembla. Aviam, el seu nom? Isabel Valverde. Isabel, has anat a mirar les rebaixes? Sí. Però les sabates que a mi m'agradaven... Acosta més la micro, sisplau, Isabel. Les sabates que a mi m'agradaven ja no hi era el meu número. I de la roba, a vegades, doncs això, m'he trobat que hi havia roba que no era d'aquesta temporada, roba més antiga. Clar. I estava de rebaixes. O sigui, estava de rebaixes. No he comprat res. En aquest cas que ens està comentant Pilar, la Isabel, que veu aquesta roba que no és de temporada i és una altra temporada, podria vindre a reclamar, podria vindre a queixar-se. Sí, clar. Nosaltres, des del Servei de Consum, tenim mecanismes per poder comprovar si el comerciant ha tingut aquell producte a la venda, demanar factures de compra que ho demostressin i tal.
sí que es podria tramitar. Molt bé. El que passa és que a vegades la gent no ho tramita i el que fa és, doncs, amb molt bon criteri, és no comprar-ho i probablement, pel que deia abans el David, de la confiança, no? Hi ha d'haver una relació de confiança entre la persona que tu ven i tu. Correcte. I llavors dius, no, m'estan intentant vendre una cosa que no és de temporada i... Clar. I no la compraré. Clar, aquí és el que diu la Pilar. Isabel, si tu ja has vist que aquesta botiga et treien restos, coses que no eren d'aquesta temporada, potser no hi tornis més. Doncs pues és el que faré. Passa-li el micro, passa-li el micro. Això és el que faré, sí. Digui, Maria Teresa, costi. Costi més el micro. Rebaixen les coses 2 o 3 euros, que tampoc no és cap cosa de l'altre món. Doncs pues tampoc ho compri. No ho compri, se'n va un altre que tingui més descompte. Sí, això va comprar de rebaixes. Sí. Molt bé. Passem cap allà perquè la Maria... Maria, la Maria està pensant a ben què dirà. Maria, què diu de les rebaixes? Bueno, que yo lo veo muy bien, esto de la rebaja. Sí. Porque, a ver, todo el mundo compra. Habiendo rebaja, compramos. Sí. Poco, mucho, compramos. Uh-huh. Hay gente que se lo sabe hacer muy bien porque llega a final la temporada de invierno y compra... Para siguiente esto. La ropa de verano pasa igual. A final de la temporada, pues compra la ropa de verano y la guarda. Lo que son los dueños de la ropa, no pierden ellos con esto de la rebaja. No, ya han dicho que no. No. Ya han dicho, María, que no pierden. No pierden porque se lo sacan también. Tot el que tenen. Bueno, això deu, però això, Maria, deu passar en algun comerç, però no tots. Hi ha una senyora aquí darrere, passa-li el micro a aquesta senyora aquí darrere, que si quiere ir de rebaixes, vostè, sí. Micro per atrás. El seu nom? Rosalina, bueno, Rosario, però me conocen por Rosalina. Pues Rosalina, costis més el micro, Rosalina. Sí. Acerque más el micro. ¿Qué es vol comprar de rebaixes? Pues quiero comprarme un chaquetón. Acerque más. Me quiero comprar un chaquetón. Sí. Y lo estoy dejando, pero digo, a ver si la segunda rebaja vale un poquito más económico. Pero claro, luego pasa las tallas. Ah, y las tallas. Es que, claro, que estigui bon preu, que estigui rebaixat, que estigui maco... però segur que sí, que igual no una altra rebaixes, però heu passejat mirant. Sí. Totes heu passejat? M'agrada molt d'anar de tendes. De tendes i botigues i mirar, oi que sí? Sí, clar que sí. És una manera de... Algú d'aquestes senyores d'aquí ha anat a passejar a veure alguna botiga? No? Aquella senyora d'allà, passa-li que aquesta s'ha comprat... Jo sí. A veure, ara li passem el micro. A veure què s'ha comprat. A mi m'encanta d'ir de rebaja. El que passa que me gusta una saqueta i quan veo el precio digo no, es que no. No. No, perquè no llego. Però ara està contenta perquè s'ha comprat una que bien. Exactamente. Me he comprado una que estaba bien de precio. Valia 30 i m'ha costat 14. Ah, doncs mira, més del 50%. Sí. I li ha agradat? Sí, mucho. I està contenta? Sí. I vostè amb les amigues va a passejar per les botigues i els comerços? No voy mucho, no. ¿Por qué? ¿Por miedo a comprar? No, porque soy muy friolera y ahora no salgo mucho de casa. Ah, vale. Passa-li el micro a aquest senyor d'aquí, que ja que és l'últim que ha vingut. Com es diu vostè? Coge el micro, aviam. I jo? Sí. Bueno, ja et dic Fulgencio. Acosta't més al micro. Vale. Vostè li agrada anar de rebaixes? Doncs no sóc molt comprador, jo. Vostè compra quan li fa falta? Es cuida la dona més aviat. Ah, la dona vesteix l'home, no, també? Ah, això mateix. Doncs pues té molt bon gust la seva senyora, eh? Sí? Home, jo veig que sí, que va molt ben vestit. Sí, sí. Bueno. I què pensa de les rebaixes, que puguem tenir rebaixes tot l'any? Està bé? És que no estic al corrent, jo. No li acaba. Com té la senyora, perquè ha d'estar al corrent, ja. Molt bé. Molt bé. Ah, esta senyora quiere hablar. Vinga, va, cap allà. Ara s'animen a... Vinga. El seu nom? El seu nom? Felipa. Felipa, què diu la Felipa? Pues bueno, también, a mí me gusta ver también la rebaja y comprar algo. ¿Y qué compra? ¿Qué suele comprar? Goste més el micro, Felipa. Pues quiero comprarme unos zapatos. Unos zapatos, sí. Si encuentro este mónico. Ah, sí. I llavors que va a moltes botigues, a molts comerços, buscant? ¿Busques mucho? ¿Y si compras mucho? No, si buscas mucho, si busques... No busco mucho, no. No. Yo cuando me gusta una cosa la... La compres, ya está. La compro y ya está. Molt bé. Sí. ¿Y t'agrada anar de rebaixes, Filipa? ¿Eh? ¿T'agrada anar de rebaixes? Sí, home. Molt bé. Sí. És una oportunitat, molt bé. Moltes gràcies. Quin és el perfil de persones que van a les rebaixes? Eduard, és...
familiar de tot o com? Mira, o sigui, amb rigor, estadístiques, almenys des del servei de comerç no en tenim, però bueno, hi ha un tema de percepció claríssim. O sigui, el sector de textil i calçat és molt important. Són les estrelles. I llavors, el gran demandant del textil i allò és població bàsicament jove. Uh-huh. O sigui, podríem dir, a risc d'equivocar-nos, però penso que no, que per sectors d'edat és una població jove, d'adolescents fins a 35, 40 anys, són els grans consumidors de les rebaixes. Clar. La gent gran, doncs, bueno, alguns per un tema de poder adquisitiu, d'altres perquè, bueno, perquè el criteri a l'hora de comprar roba és molt diferent al jove, un concepte menys consumista... Sí, és una altra cultura, no? És la cultura d'abans, no? Que compraves ja quan et feia falta, de veritat, sí, i potser el col·lectiu que estàs dient tu... Compren, no fa falta, però en tinc de més. Seria una miqueta així. Sí, sí, tu vius sí. així, Davide, també a la teva botiga de Cotet? Nosaltres, com a sector d'òptica que som, no és un sector on va molt la compra per impuls que referies. No? Per necessitat. Sí que a vegades et trobes amb algú però, bueno, que aprofita l'ocasió i dius, hòstia, pues, potser ara no tenia pensat comprar una ullera de sol, però pensant en l'estiu, que sí que me la tindré que comprar i la necessitaré, doncs l'avanço una mica, aprofitant l'ocasió. No? Sí, sí. Clar, veus, aquí pots trobar-te un públic més divers, no? Perquè, clar, hi ha gent que ve per necessitat, perquè necessita les ulleres. Normalment. Que això ens pot passar a totes les edats, però també la gent gran que necessita aquestes ulleres. Sí, i altres, la gent que necessita les ulleres de sol. Sí, aquest doble ventall. I hi ha una llegenda, Pilar, no sé si és veritat o no, l'altre dia em vaig trobar un senyor a l'autobús i em deia que les rebaixes, que era un engany, perquè... Unes setmanes abans pugen el preu i ves quan s'acosten, baixen. Pot ser, no pot ser, és llegenda... Home, no hauria de ser. No hauria de ser. No hauria de ser. Clar. Perquè ja hem dit que les rebaixes són el que són i l'únic és que és un producte que està a la venda, que s'està acabant la temporada, que es vol vendre perquè no es quedi antiquat per la temporada següent i es rebaixa el preu. S'ha de mantenir el preu. És a dir, nosaltres ho podem comprovar, la senyora deia. Jo m'he fixat en unes sabates i ara estic... Sí que és veritat que ha vist ella que estaven rebaixades, però és que no hi ha el seu número. Clar, no? Nosaltres també hem de fer aquesta recerca de vigilar d'aquest producte. A més, la senyora també ha detectem quan un producte és de temporada, quan et volen ficar un producte que és de temporades anteriors. Sí. No? Hem de tenir cura a tot això. Sí. Cada vegada trobem més iniciatives, propostes de rebaixes, de low cost, de promocions, tot això. Estem dintre d'una època o d'una era de molt consumisme? Ens estan portant cap aquí? Com ho valoreu? Què en penseu? Perquè cada vegada ens estan bombardejant més amb una sèrie d'iniciatives. Abans el low cost se sentia parlar molt poc, ara low cost quasi bé tothom sap de què estem parlant. Estem amb una bombolla del consumisme? Eduard, què en penses? Home, déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do, no? Sí. El sector comercial és un sector molt important. O sigui, no vull dir ara que doncs, bueno, ens hem de convertir tots ara en anticonsum al contrari. Però sí que és cert doncs, que s'han creat unes necessitats. Seria un debat, seria un altre debat. Un altre programa per què comprem les coses i tal. De fet, haig de dir de que des del servei de comerç una part dels indicadors que sí que necessitem de la informació és sobre els hàbits de compra i consum dels consumidors. És un estudi que s'està fent en col·laboració amb la Diputació de Barcelona i hem de saber què comprem, quan comprem, per què el comprem i on el comprem. Això ho hem de saber. O sigui, perquè si no, anem una mica cegues. S'està fent aquest estudi. S'està fent aquest estudi. Serà un estudi que serà important contrastar-lo perquè segur que... Sí, en un termini al voltant de... Dintre a finals del primer trimestre d'aquest any podrem tenir resultats sobre quins fluxes cap on... fins i tot els desplaçaments que es produeix dintre la població de Terrassa cap a... O sigui, si cadascú compra el seu barri o es desplaça, correcte, què compra, quin paper juga la venda online... Molt important. Què fan els joves? O sigui, l'altre dia deia, per exemple, un comerciant peixeter, deia, home, el problema que tinc és que els joves no venen a comprar peix perquè no saben demanar-lo. No saben què és. Sí, llavors sí, dius, bueno, doncs tots aquests factors són coses que les hem de saber per saber per què funciona així el comerç en l'actualitat. Clar. Home, serà un bon indicador de com estem i cap on hem d'anar i sobretot un tema més d'educació també. Tu, com a comerciant, com ho vius això de tantes ofertes, de promocions, de low cost, tot això, com a comerciant? Ho veus a peu de carrer a tot arreu, no només com a comerciant, sinó com a propi consumidor. Clar. Vull dir, vas a comprar qualsevol cosa i ja et fixes en tot el bombardeig que hi ha de preus i descomptes.
Jo remarco això, vull dir, has de tenir una miqueta la confiança de saber on vas a comprar i de que la persona que t'ho està venent sap el que t'està venent. I amb això són professionals. Per això sempre abogo per el comerç de proximitat i de la ciutat. Clar, saps? Saps una miqueta amb qui tractes i aquí és on es basen totes les relacions comercials, perquè no només és a nivell de comerç, sinó en grans empreses, en grans negocis, al final el que basa és la confiança del que compra i la confiança del que et ven. Correcte. Pilar, el que és important és la formació i la informació. Molt. Vosaltres de consum teniu diversos cursos, però hi ha un que m'ha agradat molt, el nom, que està adreçat a nens i nenes de primària i secundària, que diu per títol Consumir menys, viure millor. En què consisteix aquest curs? Bé, una mica amb el que han comentat els companys, no? Doncs, a veure, per a les persones consumidores és important que hi hagi oferta, que hi hagi competència. Correcte, clar, la competència, sempre ho diem, no? Fa que hi hagi un millor preu i una millor qualitat de productes a la venda. Tot això va molt bé, però bueno, hem de tenir en compte que hem de practicar un consum responsable. Uh-huh. És a dir, probablement les convidades que ens visiten avui i el Fulgencio, no? Doncs són persones que per la seva formació i per la vida que han viscut, sí, doncs van a comprar quan necessiten, fan una llista, miren preus, comparen, i som ja persones consumidores responsables per si, clar, no? Però, esclar, la gent jove és molt important que tingui en compte tots aquests conceptes, perquè si no, és cert, estan bombardejant tot el dia i el que tu has de tenir cura és de, doncs, per molt econòmic que sigui un producte, si no el necessites, perquè l'has de comprar. Clar. Perquè no només és que tu et gastes uns diners que probablement no te'ls hauries de gastar, sinó perquè probablement fent aquests productes s'està fent malbé el medi ambient, perquè es creen uns residus, perquè potser s'està fent servir mà d'obra infantil perquè tu puguis tenir aquest producte a aquest preu tan econòmic. Sí, no? Parlem de tot això a les escoles, d'obrir als nens i a les nenes la visió aquesta de lo important que és ser un consumidor o una consumidora responsable, conscient, crític i que compri allò que realment es necessita, vol o... Clar. Clar, el que dius aquí també, jo no sé si des de consum, des de comerç, el tema això, perquè moltes vegades hi ha productes que, parlant clar, vés a saber d'on venen, vés a saber com ho han fet i vés a saber amb quins drets vulnerables han tingut aquestes persones. Nosaltres, els tallers aquests, primer de tot, va una presentació de quins són els drets de les persones consumidores i què és el que podem fer. Després els hi parlem de tot el tema de residus, de com es pot fer malbé el medi ambient, fent un consum tan agressiu, no? Com estem fent a vegades. I després també els hi parlem del comerç just. Clar, és a dir, i del que deia el company, el comerç de proximitat. No és igual comprar una fruita de temporada d'aquí al costat de la Delta de l'Ebre que comprar una poma a l'estiu quan te l'han de portar d'un país que pel transport, la benzina... Vull dir que els hi fem veure coses que ells es plantegin i que se n'adonin d'això, de com les nostres actuacions poden tenir un impacte molt important, no només a nivell econòmic, sinó a nivell de medi ambient i a nivell de si s'està fent de forma justa o no la producció d'aquest producte. Això és molt important, això de crear una miqueta la consciència, de saber una miqueta com interactues a l'hora de comprar una cosa o una altra, és molt important i nosaltres, a nivell de comerç, inclús ho vas detectant, perquè moltes vegades que et venen a comprar, dius, t'ho poso en una bossa. No, ja tinc la meva... Sí. Amb això de les bosses, per exemple, que va haver el gran boom quan els súpers van començar a cobrar-la, quan es va fer hincapié es va fer una miqueta el reforç aquest de que el plàstic contamina i tot això, es va notar bastant. La gent, això, quan té informació i sap totes aquestes coses... Es pot fer servir això. Veu que pot actuar i que potser la seva actuació és molt petita, però si tots fem aquesta petita actuació... doncs potser estem fent que tot vagi una mica millor. Sí que clar, hem de crear aquesta cultura, no? Aquesta cultura de saber comprar, de què comprem, com gastem, i sobretot aquests productes d'on venen, vale? Perquè no fem malmetre el medi ambient i sobretot les persones, que en molts països les persones estan amb drets molt vulnerables. Abans estàvem parlant del tema de les compres online, de compra per internet. Aquest any, bueno, els Reis han pujat un 35% les compres per internet. Vosaltres també també es pot comprar per internet. Sí. Heu notat un increment important a la vostra web de compres-ventes? Sí, és el nostre portal online és relativament nou, tindrà un parell d'anys, però sí que cada cop va més, va més. I no només a nosaltres, sinó tot el sector online cada cop va més. Això és així. I la comprar per internet és segur?
Hauria de ser-ho. Hauria de ser segur. També hi ha mecanismes que nosaltres podem comprovar abans d'entrar en una pàgina web a comprar, no? Si és una pàgina segura o no. I ha de ser segur. I, evidentment, hi ha una cosa que és la comoditat. Que és a dir, que tu estàs a casa teva, sigui l'hora que sigui, tens allà, ja et posen la cistella a l'ordinador i vas comprant i, clar, tot això... La gent jove, sobretot, és... Bueno, és però això és una altra línia també de consumisme, també, perquè sense moure't de casa vas clicant i vas posant a la cistella. El número de targeta t'ho porten a casa. I al final, també, mires la compte i dius, ostres... Bueno, però mira, aquestes eines, o sigui, sembla com si fossin patrimoni dels grans operadors, de les grans superfícies. També el petit comerç pot fer servir aquestes eines. És a dir, una cosa tan tradicional com és la venda, per exemple, dels mercats municipals. No, dels mercats municipals, doncs hi ha moltes parades, molts mercats, que pots fer l'encàrrec també per telèfon, o l'encarregues i te'l porten a casa, també. Una botiga petita, mitjana, doncs té també les seves oportunitats i les ha de fer servir. S'ha de posar al dia. S'ha de posar al dia. Ha de ser competitiu. Absolutament. Ha de ser competitiu. I la comoditat, o sigui, ningú, a cap consumidor li pots demanar que no opti per la comoditat, perquè això és una situació doncs, que ens agrada a tots. Potser a mi m'agrada comprar per internet, però potser no vol dir que m'agradi comprar a una gran superfície. M'agradaria que una botiga, unes ulleres... Doncs diu, escolta, jo puc veure el catàleg, puc veure els preus, puc veure no sé què, i doncs vull comprar per internet a una petita botiga. Doncs s'han de posar al dia. I fins i tot la fruita o el que sigui, clar. Bueno, qualsevol producte que te puguin fer, sobretot si pot ser de proximitat, millor, per això. Ara, no oblidem, o sigui, l'element també de relacionar el que suposa el petit comerç, el comerç a les ciutats. El comerç a la ciutat és una activitat que cohesiona, que li dona vida. És a dir, una ciutat sense comerç clàssic, el que entenem, el que entrem i saludem i diem bon dia i bona tarda i tal. Sense aquest comerç les ciutats estan mortes. És necessari. S'ha de mantenir, s'ha de protegir. I fins i tot, jo, per exemple, voltant per Terrassa he vist comerços que ja no hi eren, o jo pensava que ja no hi eren, d'aquest que poden vendre llegum a granel, amb sacs, com abans. Això, ara, que fa uns anys que ja no hi era, i ara una altra vegada torna. Torna, això dona proximitat i també dona d'un producte de qualitat de que el tenim aquí molt, molt a prop, com deies, des del Delta de l'Ebre o, per exemple, a Vaquerisses, Ullastrell o on sigui. Això és important. Eduard, a l'hora de voler gent que ens pugui veure i es pugui animar a obrir un comerç, un establiment, què han de fer? Primer de tot, suposo, adreçar-se a l'Ajuntament, no? Sí, es pot adreçar a l'Ajuntament, i a l'Oficina d'Atenció a l'Empresa, i, de fet, o sigui, quan parlem d'un establiment petit, mitjà, és molt fàcil, o sigui, l'obertura, o sigui, tota la idea aquella de que es deia és que l'Ajuntament no m'ha donat llicència, no és que l'Ajuntament ja no dona llicències. O sigui, si una persona vol obrir un establiment comercial i compleix la normativa que hi ha de temes d'accessibilitat, tema de normes de seguretat, d'incendis i tal, doncs, escolta, l'obra i comunica a l'Ajuntament. Ens diu que sapigueu que he obert una botiga. O sigui, és així de senzill, al marge de tota la normativa de laboral, assegurances... Com tot, que hi ha les normatives... Però, en qualsevol cas, a l'Oficina d'Atenció a l'Empresa, al Vapor, doncs... Molt bé. L'atendrà molt bé. Una vegada hagis obert el teu comerç, penso que, David, és important associar-se. Tu estàs a Terrassa Comerç, tu valores positivament estar associat, com deies abans, per fer força i per treballar conjuntament activitats, no? Sí. Es formen nexes d'unió, es fan activitats, per exemple, el tema de les rebaixes, es fa una imatge que sigui genèrica en tot el centre, quan es fan activitats com a fires al carrer del Fora Stocs, que també és una manera de treure estocs de botigues, també es forma en tota aquesta associació de comerç. I això fa que vingui gent, la Fira Modernista. La Fira Modernista també és una fira que aglutina diverses associacions, no només les associacions de comerç del centre, però són coses que van traient gent i marquen una mica l'interès. I això ho podem fer gràcies a les associacions. Clar, us uniu, feu força i feu activitat i, bàsicament, qui es beneficia d'això és la ciutat en si. Sí, a la llarga sí. A la llarga sí. Digues, Pilar, ràpid. Jo també recomanaria al comerç i als prestadors de servei de la ciutat que, a més a més d'estar associats per poder fer actuacions conjuntes i tal, l'important que és que un comerç, sense costar res de diners, pot afegir un grau de qualitat a la seva activitat estan adherit a la Junta Arbitral de Consum de Terrassa. És important. És important. Aquí t'assessoren i et recomanen. Bueno, són establiments que estan acceptant que si algun dia hi ha algun conflicte amb una persona consumidora...
que es posaran d'acord i ho solucionaran, i que si no, la Junta Arbitral, que és un organisme que depèn de l'Ajuntament de Terrassa, doncs intentarà la mediació i l'arbitratge, i les dues parts assumiran la resolució que es prengui sobre el conflicte. I això és un, bueno, és un servei postvenda que s'està donant, de dir, jo ho faig bé, però si algun dia m'equivoco o hi ha alguna cosa que no es faci bé, doncs mirarem de solucionar-la. Un plus de confiança. Sí, és un plus de confiança total. Nosaltres sempre tenim confiança que la gent gran faci l'envelliment actiu i surtin, i al programa tenim un espai que és el Recomana. Aviam aquesta setmana cap on ens anem. Aquesta setmana el Museu de la Ciència i la Tècnica de Catalunya ens presenta a Leonardo da Vinci, el geni i els invents. A partir del 24 de gener s'inaugurarà una exposició que presenta 40 màquines ingents ideats per al geni universal. Podeu veure, gaudireu, dibuixos, indicacions, tot creat per aquest magnífic inventor, aquest mestre, aquest creatiu. Ho podeu veure a aquesta exposició itinerant que ha estat per Roma, Viena, Istanbul, Berlín, i ara la tenim aquí a Terrassa. Per això, que s'inaugura a partir del 24, espero que hi aneu i us ho passareu molt bé, perquè el museu té de tot i força. Ja estem quasi a punt d'acabar. Hi ha una pregunta. Els clients s'han d'adaptar als horaris comercials? Sí, no, com ho veieu? Cares de circumstàncies? Eduard, què et sembla? Bueno, és el debat, és el gran debat. No? Tot el tema de conciliar, o sigui, la vida familiar amb el comerç i tal. És una mica, és un cercle, o sigui, on no es pot actuar de forma aïllada. O sigui, perquè el consumidor, diguem, disposi d'uns horaris, doncs, que siguin compatibles amb les seves activitats familiars, d'oci i tal, doncs el comerç a la vegada, doncs, clar, s'hauria d'adaptar. És un debat que s'ha de produir alhora. Bueno, ara s'està produint ja tot un enrenou. La Generalitat vol aquestes 75 hores, ¿vale? El govern espanyol vol uns altres, i estem aquí una mica amb negociacions. De fet, aquesta llei que he comentat abans, el projecte de llei catalana de comerç, augmenta només 3 hores de les 72 que tenien, passes en 75, quan la llei estatal parla de 90 hores. O sigui, la tendència, si no el remedia ningú, és absolutament, la llei de la selva. Pilar. A veure, jo crec que, com a persona consumidora, el fet de que els establiments estiguin obertes les 24 hores, doncs tampoc té per què ser un avantatge per a la persona consumidora. El que hem de fer és racionalitzar. Sí. El deia el Sebastià, que s'està fent un estudi sobre hàbits de consum, de quan es consumeix més. Probablement el que hem de fer és adaptar una mica els horaris, probablement no tancar els migdies, probablement aprofitar aquelles franges d'hora en què la gent surt a dinar i que pot anar a comprar també. Fan els països nòrdics, em sembla, no? Sí, s'ha de fer alguna cosa, però és el que diu el Sebastià, no es pot veure només comerç i consumidor, no. És tot, és una forma de vida. És racionalitzar els horaris de les famílies, dels comerços, de la gent, de les entitats, de les escoles. És un debat que tenim a sobre de la taula fa molts anys, que no s'ha fet cap llei encara, tot i que molts governs en parlen, però és un tema que tenim aquí al davant. És un tema que el tenim aquí. Nosaltres, quan es posin d'acord els governs, els governants, i decideixin alguna cosa, farem algun programa, us tornarem a convidar perquè valorem una miqueta. La setmana que ve parlem d'un tema totalment diferent. Parlem de refugiats, perquè la ONU, els últims informes, 224 milions de persones han hagut de deixar casa seva a conseqüència de guerres, de fam, de pobresa. Nosaltres la setmana que ve en parlarem amb professionals, amb metges, amb gent que ha estat en conflictes, i en parlarem aquí, al programa La nit dels savis. Us veiem en el pròxim programa. Gràcies. Consumisme, liberalització de rebaixes i ampliació d'horaris comercials.